La tertúlia més boja d'Amposta Ràdio. El remei perfecte per desconnectar de tot allò que tant et preocupa. La tertúlia més atípica de la ràdio amb els tertulians més divertits de la freqüència modulada ampostina. És el moment de la xafarderia amb Jordi Galo. I aquí estem, dimarts. Els dimarts toca xafarderia, l'hora que és, la que posa el vostre rellotge. La ràdio no té per què, per molt municipal que sigui, no té per què dir-te l'hora, perquè ja tens un smartwatch o tens un mòbil i ja te la diu. Ja està, ja... De què de dir l'hora? Anna, amb una N, què tal? Com estàs? La N, que falta la Anna, va a la Carmen de detrás. Anna Carmen, que sí, la N va a la E final. Molt bé, molt bé. És un traslado. No és una Anna en castellà i una Carmen en castellà. Molt bé, molt bé. Ma mare és, li diuen Carmeli a casa seva. Carmeli. Carmeli. Ella és Carmen. Però, però Carmeli és un altre nom, trobo. Ah, pues suposo. Ai, mi Carmeli. Mira, me penso que ve Marifel. Crec que arriba ella, o no. O no. O no. No, perquè no m'ha contestat ni el WhatsApp encara. A mi tampoc. Carmeli. Estem parlant d'Assum, claro. Sí, sí. Carmeli, li diuen Carmeli. Ai, mi Carmeli. Ai, que bonic. Sí, sí, és així, li diuen així allà. A mi un amic meu me dia Carmeta. Carmeta. Hi ha moltes Carmetes aquí. Carmeta, jo li feia Joanet. Sí, sí, sí. L'enyoro. Que és veritat, estem parlant d'Assum, però Assum no contesta ni WhatsApp ni res. Assum va més torta. Jo no sé si trucar-la... De la Torre de Pisa. A lo millor li ha passat alguna cosa, però bueno, jo la truco. Perquè truca això és la xafarderia. Truca-li, perquè no anem bé, eh? Ja dues setmanes fent campana. Claro, vaig això... A veure si contesta. Ai, per cert, la ràdio ja funciona. És que, claro, per això estàs aquí. És evident, no? Claro. Estic una mica a la parra. Estàs a la ràdio, és que... És que és pronta i estava mitja dormida. No contesta, eh? I què havia passat? Eh? Què havia passat, això? És una xafarderia. Ara l'antena d'allà, que no funcionava. Aquí funcionava tot, però allí tècnicament hi havia una cosa. On està l'antena? Deixa'm el teu missatge. No te vull deixar el missatge, ja són. No. Nosaltres tenim aquí una mini-antena que envia... La senyal a l'antena més gran que es troba al polígon Toses 21. I allí va haver un problema tècnic que no es podia solventar si no venien uns de Barcelona, entre que venen, miren què és, el fallo que és... Escolta'm, la ràdio estava allà dalt, no? Abans estàvem allà al polígon, abans, ja fa 20 anys, eh? Home, sí, de l'any 2000. Ja fa... 2001. Del 2001, però vam marxar al 2010... Així només vau estar 9 anys, diu. Però jo estava xulo, eh? Però estàvem a lluny, eh? Bueno, allò era molt avorrit, eh? Trobes? Home, jo aquí almenys veig gent. Allí no veia... No veus a ningú, Galo. Bueno, però quan estic aquí gravant no, però quan estic a l'altre estudi veig gent sí. Passar. Quan tenies que fer una entrevista a la gent no li feia tant de pal o vindre. Vale. Perquè estàs aquí, veus a la gent. Allí estàvem tots sols. Allí me passava algo a mi i ningú s'enterava. Que guai. Saps què em va passar una vegada? Què? Era un dia que feia molt de vent. I teníem unes vidrieres que tu veies el que hi havia... I jo aparcava el cotxe on està el pàrquing dels cinemes. Sí. Vale, jo tenia el cotxe aparcat. A l'altra punta del pàrquing hi havia uns contenidors. D'acord? I jo estava fent els titulars amb Manel Ramon. Escolta, jo és contra el cotxe. I vaig començar a veure com els contenidors anaven baixant directament cap al cotxe. Me'n recordo que en aquella emissió que estàvem en directe vaig dir, Manel, me'n vaig. Hombre. Vaig deixar Manel tot sol, vaig anar corrent i vaig poder arribar al temps d'espentejar el contenidor perquè no toqués el cotxe. Això és... Ara ha fet un gimnàs allà dalt. Han fet un gimnàs d'aquests que estan oberts 24 hores. Sí, tio, però... Quants gimnasos n'hi ha en Amposta? Uf, ara ja n'hi ha... Pot ser que hi hagi més pastisseries... No, més gimnasos que pastisseries? Puc jo, però pastisseria només n'hi ha una així a l'Uso. Bueno, però que hi ha sí, panaderies. Sí, ara, doncs mira, molts, està. Anem a fer un repàs, va. Vinga, bé. Lo del temple, lo de lo que hi ha a l'entrada on estava Hiper Europa abans, que no recordo com se diu, sí. Lo que era lo Paleo, lo Atila, ah. L'Alfaro... Ah. Ara està este nou de davant de la gasolinera, que este està obert 12 hores. Davant de la gasolinera? Davant de la gasolinera Benet, vale. Fins al poble n'hi ha un altre. Entre Avinguda Catalunya... Antes estaven els primers xinos que van llaure grans a Amposta. Vale. Vale. Allà on està este nou que han fet allà del gimnàs, huh. I lo Genco. Sí. Me penso que no me'n deixo cap. Com a... El Paleo, ho has dit? Sí, sí. La Municipal? Bueno... Sí, va posar la municipal també. La municipal clar, també. Jo vaig a la municipal. Vuit. Ara, el que és el d'allà dalt és flipant, eh? Però allí vas en pulsereta. Vas en pulsera, el meu home va. I així hi pots entrar les 24 hores que vulguis. Les 24 hores, tampoc. Sí. No? Li estan trucant per telèfon, coses del directe. Perquè aquí no podem parar, perquè malament. Sí, jo vaig parlar. Està obert de les 5 hasta les 2 del matí. De les 2 a les 5 llimpien. Vale, claro, han de llimpiar perquè hi ha la suor. Saps el que mola? Però tu has entrat allí dins? Claro, el meu home va allí. Sí, el fotut és que està lluny.
És l'únic que... Però saps el que passa? Que si vas al Faro, per exemple, jo també he d'agafar el cotxe. No, és que també, a veure, també pots anar a peu, que no costa res. I aquí al poble som uns dropos. Sí, som este molt. Poble som... Mira. Ui, xica, la meva bola. Tens... Som dropets, les coses com siguin. Sí, jo no, no m'havia donat compte, està que una vegada amb un fillol que viu a Barcelona me va dir, diu, és que... Entre les distàncies aquí, nosaltres claro, no fem molt grans. Quan la distància és diferent, ell ho veu d'una altra manera. Jo li vaig dir, a veure, tu ho veus diferent, tio. Jo, per a mi, d'anar, em vinc jo, per allà l'avinguda de Catalunya a la part de dalt, jo què sé, al d'Alemany, per a mi és un trauma. I no tindria que ser, eh? És un trauma. Que és baixada, eh? Claro. I això, mira, l'altre dia ho parlava al Facebook, a una pàgina d'estes del poble, sí, del tema de la gent i dels cotxes. Però, clar, és que tot depèn de com vagues. Ara jo mateix no puc anar, no puc vindre a peu a la ràdio, perquè jo he d'anar-me'n a obrir la botiga a tota Llima. Clar. Entres, jo no puc, ja ho saps, que tinc 2-3 minuts entre mitges. He d'agafar la moto i anar tota pastilla. Yeah. Si vas a portar els crios al col·le i tu treballes a les 3, has d'agarrar el cotxe, si no, no arribes. Si vas a buscar els crios a les 5 i tens que anar a portar-los al futbol... Però a Barcelona això també ho tenen, però van a peu. Els horaris són diferents. Perquè no, els crios... no, jo he viscut, jo he sigut de Barcelona. Però ells van a la classe només pel matí. Però del col·le, d'on jo anava, sí, a on jo en dormia, era com anar del Bou, sí, cap a el Mercaxina. Vale, però, i anàvem a peu, eh? Però escolta'm una cosa, jo trobo que més problema no és tant el problema de distàncies com de temps. Perquè aquí anem més ajustadets, perquè aquí, t'has organitzat. Claro, però què te dic, perquè per la tarda, jo recordo quan tenia xiquets, a les 5 aplegàvem al col·le i a les 5 i mitja començàvem el futbol. Però també se pot anar en bicicleta, eh? Però com has d'anar en un crio de 5 anys en bicicleta en la sortida del col·le? Amb la cadireta detrás, jo no, ho he fet, això. No, a mi això em fa terror. Lo de la cadireta en lo me fa terror. Mira, te digo una cosa. Yo cuando estaba ahí al polígono, que abans parlàvem del polígono, teníem la secció de sexe. Sí. Que venia el del Despedelta, Pep. Jo vaig fer un programa de sexe. Sí, tu ja sé, a Ràdio Joventut, a Ràdio, no? Joventut. I... Que divertit, per favor. Ja, és que el sexe és molt divertit. És molt divertit fer un programa d'estos sexe. I venia ell d'aquí, que estava al carrer Corsini, i me venia a peu allà al polígono. Bor. I me deia, és que jo sóc de Barcelona i això... Claro, per a ell no és res. Això li passava a mon fillol, que anava per tot el poble caminant de punta a punta. I tardava 20 minuts, eh? Sí. Que són 20 minuts. Però són els 20 minuts que et fan falta per aportar, per arribar al lloc que necessites. Jo ho veig així, jo trobo... Jo, a veure, jo sóc de la moto. Però és que jo sempre vaig escopetejada. Tenim missatge d'Asson. Adiós. Escoltem-ho. Escoltem-ho. Ai, mare. Bon dia, mare. No toca el despertador. Ai, feia anys que no me passava això. Va torta. Primer, pareix que estigui de festa. Està drogada o alguna cosa? Sí, sí, pareix que estigui dormint al costat de Froilán i aquí rint després d'una noche de festa, eh? Per favor. La truquem o què? Truca-la, claro que sí, más que sigui para molestar-la una mica. Que no li ha sonat el despertador, però jo li he trucat per telèfon. Però... I tampoc ha sentit el telèfon. Jo li he enviat el missatge, més pronte. Bueno, és igual, va. Però que el telèfon, que no hagués sentit el telèfon. I diu que no li ha sonat, diu, no li ha sonat el despertador, però si el telèfon no l'ha sentit. Ara no et contestarà perquè està sobada. Pues va dir que la truque. Ah, sí? Sí. Bueno, va. Però no, ara no... Bon dia. Oh, Dios. Ah, oh, bon dia. Però ja. Vas torta, eh? Mira la meva alarma. Eh? Xics, m'he dormit. No, és que segur que vaig... Porto lió en alarmes de treballar. Que se me va oblidar de ficar la de la ràdio. Asun, escolta'm una cosa. A partir d'ara te relego a copresentadora, ¿vale? No, co-col·laboradora, que és pitjor encara. És veritat. O sigui, estàs relegada, tia, perquè, a veure, 3 setmanes, tia, en 3 setmanes sense vindre, vas tortíssima, eh? Pues mira. Me lies a mi la vida i després desapareixes tu. No anem bé. Sí. A més, necessitem saber coses de la vida d'Asun. Jo ja fa 3 setmanes que no sé res que has fet el fin de setmana. Primer. I ja no puc. Però escolteu, una cosa. No estem en antena, no? Sí, clar, que estem en antena, home, claro. Home. I tot en post has sentit el teu àudio de WhatsApp, també, eh? A ficar el teu àudio de WhatsApp. Claro, i des d'aquí ens ha sortit un dubte de que t'has aixecat, però pareixia que venies d'After. Però aquesta nit passada què has estat fent? No, de After. Ex que me noto l'edat que tinc, ja me la noto. Quants anys tens, Asun? Ja puc fer 6 hores ballant, ni 7, en 3 hores ja estic... Que tenim prou.
Nosaltres ja som de faràndula, Assun. Nosaltres ja som de faràndula. De les 5 de la tarda fins a les 11. Tardeo. I per la... i a dormir. Tardeo, este dissabte. Sí. Si vaig sola, per favor. Però no, saps què passa? També són les sabates. Ara em compraré unes Converse en tacons. A veure si... Sí, o sigui, m'estàs dient que no has arribat pronte per culpa d'unes sabates? No, no, no. Parlem de que no aguantem 6 hores ballant, com antes que fem metro... No, parla per tu, parla per tu, eh? No, no. I potser és culpa de les sabates. Claro, claro. Bueno. Vale, però, escolta... Escolta, però per què no has vingut? O sigui, encara que t'hagués despertat tard, podries haver vingut igualment, en pijama. Tu m'has vingut aquí disfressada de Papa Noel. Si no hagués viscut, que vinc més allunt, que... Em posta a peu d'un post a un altre, ho estàvem parlant, són 10 minuts. Sí. Home, però si arribo en un quart, ara m'he rentat la cara, les dents... Sense cara i sense dents, sobrevivents. Més o menys rento. Arribaré menys quart i ja s'haurà acabat, però ni això... No, menys quart no, perquè no sabem quina hora és, perquè nosaltres aquí no tenim rellotge. Són les... No, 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 no pots dir l'hora, que estem en directe. Ah, vale. Està fatal. És veritat, és com estic adormida. No me pregunteu molt perquè estic adormida. Ja, estàs... No, no, però és que en lloc de dormida pareixes que hagis anat en avió en Melendi, eh? No, doncs passa això que... A veure, tu quan t'aixeques... Estàs achispadita, Assun, estàs achispadita. Estic adormida. Estàs, don't worry, be happy ara, Assun. Però sabeu què em passa? Que això no... Estàs jamaicana, Assun, estàs jamaicana. Què vol dir això, jamaicana? Jamaicana, per això la nostra constituïda. Ai, és que no me surten les paraules. La nostra oient, Àngela... Ai, no digues que ara em trucarà. Doncs pues que marem o la llorem, ho saps? Ja. Què li diu passar? Ens haurem d'anar a fer un disc de casadilla. Assun, segur que estàs... Desperta o és que estàs de ressaca? Com a tornada. Sí, està... Estic a dormir, estic a dormir. Està molt bon Marley, està molt bon Marley. No patireu que la setmana que ve no fallaré. I no fallaré, no per donar Carme, per els nostres oients. Però saps quan estàs fallant? Aquesta temporada estàs fent de... A la quarta targeta roja. Què han fet? 5 programes? 4 programes. 4 programes. Doncs mira, avui estic bé. Bueno, però l'altre dia ella també va fallar. Les però perquè bueno, ara ho explicarà. I no podia vindre. Ara ho explicarà també, ara ho explicarà. Estava lesionada. Ara ho explicarà. Escolta, Assun, que de cotilleos així de xafarderia, jo no sé què hi ha ara. Pues, ara en estos moments sí. Jo estic blanca. Imagina. Estàs blanca, perquè estàs de blancazo. Estàs de blancazo. Escolta, Assun, que si tu volies participar a Gran Hermano, dormir molt és una característica, no. De concursant. Sí, per a fotre't el carrer ràpid. Sí? No, però jo no soc la de Gran Hermano. La de Gran Hermano és Ani. Ah, Ani volia anar a Gran Hermano. Sí, jo era de Fritz J. Tu és de Fritz J, però que no vas anar. Que no he anat, al final. Escolta, sabeu que estic mirant? Que han estrenat dos programes, que era un dels meus programes favorits. Pekín Express. Uf, fa temps. Ah, pues ara el tornen a fer, ara el tornen a fer. A Max. Que surt el fill de la tarotista. Eh? Que surt el fill de la tarotista. Bueno, és més famós ja ell que la tarotista, també recordar-la per això. Que és Miguel Ángel Muñoz, que és el presentador. Sí, és el presentador. Ja ho miraré, però només per... És el presentador i són famosos o semifamosos amb persones que no són famoses, que són familiars seus o amics seus. I surt Canco, el Baraja d'Aida... amb el seu amic, pues està sent dels favorits, eh? És dels que més corren. Després està la nòvia de Dulceida. Ah, vale. La nòvia de Dulceida. Sí, perquè també és influencer. Però Dulceida és lesbiana? Sí. Ah, no ho sabia. Claro. S'han casat i tot. Ah, sí? Sí. Ell ha tingut un bebè. Home, jo vaig veure del bebè, no sabia que era... Sí, la seva... No sé si és la seva ex o no sé si és la seva parella, perquè es van tornar a reconciliar i està allí. Sí. Després sí, també... Jo és que no segueixo ningú d'esta penya. No, jo tampoc. Jo sé perquè en Pekín Express m'ho expliquen. M'ho ofenen. Després està... En Pekín Express també està Gonzalo Miró, amb un amic seu. M'agrada en Gonzalo Miró. Que va ser ex, ha sigut ex de moltes, però... Anava a dir de moltes.
Damaya Salamanca, no? Ai. Molt, que és Amaya Montero. Montero. Ah, Damaya Montero va estar. Ui, Amaya, sí, sí, que s'ha de parlar de Damaya Montero, que està ara... Cacau, està el cacau. El tio de la Leire, que si en cas tornarà a entrar, diuen que si en cas a Leire l'han fumat fora perquè torni a entrar Amaya Montero. Però diuen, la Maya diu que no. Diu que no, ella. Que no. Diu que no. Però Leire diu... Leire està mosquejada, sí, perquè ha hagut el tema, perquè diu, ostres, diu, fa 16 anys o 16 o 17 anys que jo estic en ells. Sí. I que menugeixen, o com si diuen en castellà. És que és veritat, sí, me ningunean. Perquè menugeixen, sí que... Ha estat més anys ella. Ha estat més anys ella, però sí que és veritat, sí, que l'època dorada de l'Oreja de Van Gogh van ser els 4 primers, sí, anys. La veritat és que sí. Sí, és veritat. I ella, pel que es veu, a l'Oreja de Van Gogh és una empresa. És l'Oreja de Van Gogh SL. Sí, sí. I tenen... Ella té les mateixes accions que la resta, un 20%, sí, perquè ella és autora de moltes lletres de les que es canten. La Leire, al final, era una empleada que ha marxat. El que passa que la Leire sí que és veritat que diu que quan van començar a sortir els rumors, perquè va ser que Amaya Montero va anar a un concert de la Karol G i va cantar una cançó de l'Oreja de Van Gogh. I la gent va començar a dir, ah, doncs així cantar una cançó de l'Oreja de Van Gogh és que potser tornarà a l'Oreja de Van Gogh. I els seus companys o jefes, a tot el contrari de sortir dient no, pues se van callar, no van publicar res. I ella va dir, me sento ningunejada, que jo porto 16 anys, me podeu això sortir a defensar, pues me'n vaig. I ells tampoc n'han dit, queda't. No. Però no, Amaya Montero diu que ella, que no li fiquen en estos líos. No, això també. Però així, és que ella, tots ho diem que allí qui menejava los fils no eren los cans. Era... De fet, diuen que si cas eren els homes que eren els bueno, que decidien. És que los, perquè són els jefes. Son los, en teoria són els jefes els que porten més la batuta. Són els amos del grup. El que passa que Amaya Montero, a ser la primera que va entrar quan no eren encara ningú, doncs pues van dir, anem a crear una empresa. Jo només t'he dit una cosa, a mi l'aire m'agrada i me sembla molt heavy. És feo sortir així. Però jo, al meu inconscient, quan sento la cançó principal de l'Oreja de Van Gogh... Té bé Amaya al cap. La veu que jo sento dins del meu cap és la de Maya. És la... és però, molt fora. Però és tot el contrari del que va passar en Olé Olé, no? Tot perquè, contrari, perquè Olé Olé, la suplent, que va ser Marta se Sánchez, se va mitjar a la Vicky Arad. La personalitat, perquè l'ella és molt tancada. Aquí el que passa és la veu. Per què? No, la veu trobo que no, és la personalitat. La veu i la Leire és molt apareguda. El que van buscar és un tono de veu aparegut a la de Maya. I Amaya i Leire tenen una veu molt apareguda. Però el que diu Anna també és veritat, és una personalitat. La Maya arriba i se lo comió todo. La Maya era molt basca, era molt eusquera, era també molt... Era atacada, era molt... Tranquil·la. L'Eire és més tranquil·leta. Sí. Ha sigut més... És el que dic, ha sigut més empleada, el que em diuen els jefes. L'Eire sortia, cantava les cançons, i n'hi ha una que van fer de l'atemptat de l'11 de març. Sí. No me'n recordo com se diu, que parla de... És preciosa, esta cançó. Preciosa. Però qui la canta, Maya o la...? La canta Leire. A Leire. I jo, per a mi, és un dels temes, per a mi, dels temazos de l'Oreja de Van Gogh. Sin embargo, però quan no parles... Però que no estava amb l'èxit. Claro, claro. Quan parles de l'Oreja... És que realment, èxit, l'Oreja de Van Gogh en Leire, si a part d'este... n'ha tingut molt poc. També hem de dir que l'Oreja de Van Gogh va sortir en una època on encara... El pop era lo màxim. El pop era el màxim, internet, sí. Spotify, sí. Aquestes no eren tant, o sigui, se compraven més discos. Ara, tot ara també m'agradaria saber què passaria si l'Oreja de Van Gogh neixqués ara. Pues no res. No triomfaria tant, o sigui, l'Eire ha tingut el hàndicap d'estar en aquesta transició que va passar de lo analògic a lo digital absolut, sí. No? I clar, quan se comparen venda de discos... És impossible. És impossible, perquè en aquella època la gent comprava més discos. Ah, ara la gent sí. Compra menys discos és de que tot. No hi havia altra manera de sentir aquí, una cançó. Aquí se nota és quan omplen, si omplen o no, los on van a actuar. Però ells han anat als concerts, se diu concerts, això, Asso. Bueno, sí, home, però sí, ells han anat és que m'ha fet gràcia, m'ha fet gràcia perquè no li ha sortit la paraula concert i diu, allí on van actuar. Claro. Home, però bé. Bueno, sí, perquè a vegades, però escolta, no sempre actuen a estadis, a vegades ho fan a sales petites
I llavors no sé com si era, no? Un concert en una sala petita com... Sí, sempre és concert. Sempre és concert. Sempre és... Sí, quan una cosa cantes és acústic, davant de la gent és un concert. Sí, una cosa és acústic i l'altra és pues, concert d'estos multitudinaris. Me mola més anar als acústics perquè estàs més a prop i ho sents millor. És més perquè més, en un concert d'aquests al Palau Sant Jordi o al Wicked Center no t'enteres de res, tampoc. Mare, Anna Carme. Què? Ens apuntem a l'acústic de Miguel, de Miguel Ríos, de Luis Miguel, això sí, ja. De Miguel, Miguel Ríos? No fa acústics. No, no, de Luis Miguel, de Luis Miguel. Ole, que xalaria. Però si Luis Miguel no està viu. No fa de concert. Si Luis Miguel diuen que és un doble. Que no, és un doble, que és ell, que m'has de dir a mi. Que va, és ell totalment. Que Luis Miguel està com Assumpto quan s'aixeca pels matins. No, està així, Luis Miguel. No, però va tindre Covid. Va tindre Covid a Xile. I se li van a la veu. I jo també me noto una mica constipada. No te sento bé. Vale. És que això... Perdó? No, que... No, que... tu no. Ah, vale, vale. La, Parla, moderadora, parla, moderadora. Vinga. No, és que m'he sentit Anna Carme. Anna Carme, que no, que Anna Carme diu que Luis Miguel va tindre Covid a Xile i se va quedar sense veu. Però ja l'ha recuperat. Ah. Però no li ha però passat. Li ha costat un mogollón, sí, però ara... No és com Miguel Bosé, que se l'ha perdut i no la troba. No. Ni la cordura ni la veu. No, Miguel Bosé se n'ha anat al Quinto Pino i no ha tornat. Què dius, Asso? Fatal, Està molt que malament. Ell ha tingut un xute de paloma i això li ha anat perfecte, que sí? Què és un xute de paloma? La paloma Cuevas. La paloma Cuevas. Que el va arroplegar a dia a dia. Aquí, home. Si vols estar amb mi, o vas per aquí, per aquí, per aquí. Ah, vale. O de Dios. Vale. Sí. Ara ho has sentit? Que ha anat a uns quilles minuts? Bueno, uns quilles minuts. No me digues. Això no ho he sentit. No me digues. A veure, què passa? Aquí són els quilles minuts. No ho sabies, no sabies tu, Anna Carme, que ha anat a uns quilles no. No. Se reencontró con sus hijos. Ara sí que veig que faig falta. Ara sí que veig que faig falta. Sí que fas falta, perquè jo estic una mica... Només estic fent Diamond Paintings i d'aquí no en surto. Sí. I a veure tu, Luis Miguel, què t'ha passat? Era el teu amor platònic? Doncs pues que va fotre les entrades a 140 euros i vaig dir, me vaig emprenyar. Uah. Me vaig emprenyar, sí, què t'he de dir? Sí. Però perquè quan de quedava? Entre que les compraves i era el concert, quan quedava? T'explico. Jo he anat a 4 concerts de Luis Miguel, ¿vale? Sí. L'últim va ser el 2018 i vaig pagar, en ella vam anar, i vaig pagar 74 euros de l'entrada i ja van crear lo del Circle d'Or. Què és el Circle? Circle Gold, perdona. Oh, Circle Gold. Que és gent que el pot que tocar. Que era al mig, sí. O sigui, davant mateix de l'escenari, un semicercle... Que la gent que anava allí, les entrades hi costaven 150 euros. I què fa? Però què té? Doncs que està, te deixen entrar a l'hora pues del... Que el tiri la rosa. De les proves de so. De les proves de so, vale? Pots entrar tu, tot sol allí, I, només i, en lo cantant. I t'arriba l'escopinyada del cantant. T'arriba davant de la no, casa, vale. Senyor. Ell tira unes roses i... Però després detrás estava jo ja a primera fila, en 72, 74 euros, sí. Vale? O sigui, el vaig veure pues, com pues, a uns 30-40 metres. Huh. Lo veia perfectament. Vale. Ha resultat que en 140 i pico, 170 euros, tenia que estar a segona graderia. Perquè les entrades d'on estava jo valien quasi 1.000 euros. I va omplir. Vas anar més justeta de temps, suposo. Ostres, però justeta de temps, no? Tan pront van sortir les entrades. Jo no he anat mai a concert, eh? Jo ara crec que el primer concert... Jo això no ho pago ni loca. El primer concert multitudinari que aniré serà d'aquí 2 anys, que ja la meva dona ha comprat les entrades. Que d'aquí 2 anys. D'aquí 2 anys i ja s'han agotat. I, que és a veure el concert de Hans Zimmer, el compositor de les bandes sonores de Gladiator. Hans Zimmer. Este es lo de Corrupción en Miami. No, Hans Zimmer és el compositor de les bandes sonores de Gladiator, Origen, Dune, La Roca, Armagedón, Superman. I no és el que va fer la banda sonora de... No sé si pots... De la pel·lícula, o millor no, sí. No, de la sèrie. Hans Zimmer va ser arranjador de Mecano. Ho sabíeu, això? No. I ara està considerat com el millor compositor de bandes sonores i que té... Arranjador vols dir... Que és el que feien les cançons i ell pues, les retocava, les feia com tenien que sonar i bueno, les polia. Volia les cançons de Mecano. I va començar allí i després, mira, s'ha convertit en el màxim compositor de bandes sonores de pel·lícules. Hans Hammer.
Hans Zimmer. Lo del candlelight este que va una, sí. La teva dona, va ser d'ell? També era de Hans Zimmer, sí. Però jo ara aniré, al concert de Hans Zimmer, on Hans Zimmer estarà allí. Però ell serà el director d'orquestra. És que ell toca també, és que és molt showman. Vale, però... Ell toca i surten guitarres elèctriques. Però hi haurà orquestra. Claro, ell ho fa tot. Però tot és, diu que tot està fet d'una manera en el que és com un espectacle. Perquè ell també és el compositor de la banda sonora del Rei León. Sí, sí, sí. I te, i te surt de cop i volta uns focs artificials. És molt, molt showman. I de l'último... L'último samurai, també. L'último samurai, que és brutal, la banda sonora. Oh, sí, sí. I de Kung Fu Panda. La bona hora de Hans Zimmer, 2026. Missió Impossible, també. Missió Impossible 2. Marea Rara. Ostres, Madagascar, tio. Sí, de Madagascar, també. Moltes bandes sonores. I Rayman. Moltes, totes les pel·lícules quasi les ha fet. Que en sèrio, Batman. Això de Barcelona? Eh? És a Barcelona, concert? És a Barcelona, però ja estan totes Pirates venudes. Pirates del Caribe. Sí, no, les jo tinc més guardes, eh? Jo tinc una amiga... Origen. Jo tinc una amiga que fa los caterings a... Vos com sabia que em sonava d'algo? Així, i preguntaré si té este evento, però bueno, d'aquí dos anys... No, no, ja està tot venut, sí, està tot venut. Que no, que me colarà! Que és impossible que te cole, Asun, si a mi me... Per Harbor. A mi, però aniré a ajudar, la aniré a ajudar... La Roca, Armagedón... Sí, sí, la aniré a ajudar al catering, i així ho podré veure, gratis. Bueno, gratis ja no podrem anar a veure-la perquè ja l'hem pagat, eh? Mira, li ensenyaré ara a Anna on tinc les entrades, mira. A veure. Mira, aquí estan... Aquí estan les entrades, ja les tinc. No, però en quina situació? És que... Me refereixo a que en entrades ja no puc pagar, ¿vale? No puc entrar. Però si la meva amiga tinc la sort de que faig el catering per als treballadors... Hans Zimmer. Hans Zimmer, digues, Hans Zimmer. Hans Zimmer. Ella i l'inglès no se van barallar de minuts. Una altra, Anna Carme. Com va? Ai, per cert, com va l'inglès? L'he enviat a pastar l'inglès, Asun. Mare! Estem tots una mica... Estem tots... Tenim un grup de WhatsApp i estem tots una mica... No, que pensava que ja dominaria. No, perquè el sistema d'estudi online és molt, molt complicat. Ara vaig jo a inglès, a l'acadèmia d'aquí a Amposta. Però no t'ho volia dir-te-ho. Espera, que Asun està... És que ara està parlant per telèfon i he tancat el micro perquè no se la sentiguen. Ara, ja. Està trucant. Pareix, sàlvame, això, que no pareu de parlar un... Però, bueno... Això que t'anava a dir, que han fet un sistema... Jo me vaig treure l'ESO online i estava relativament... Fàcil. No fàcil, bueno, pues era... Assequible. Entraves, sí, entraves a la pàgina, te deia els exercicis clarament que tenies que fer, los enviaves, te'ls corregien i t'ho enviaven, era molt senzill, però això a la gent està... Tot, mira, alguien podria explicar-me com hablar con el tutor... Estoy haciendo los blogs y lo que no veo lógico es que primero salgan los ejercicios y después la explicación. La gent està negra. Estem tots una mica desesperats i hi ha un munt ja que han petat de dir, chicos, hasta aquí. No paren de trucar-te, eh? No, és l'alarma. Ah, ara és l'alarma, vale. I jo ja s'has arribat a un punt de la meva vida que ara estic pensant, pa què? Pa què? Pa què m'he de complicar la vida? Home, sí, a veure, és que... Per a què estàs tres... Havies d'anar perquè llavors m'havies de corregir aquí, però ara resulta que jo no t'ho volia dir-te-ho, però vaig començar una acadèmia d'aquí a Amposta i quan tindré una miqueta de nivell mos pelearem. Bueno, però aquí. Quan tindràs una miqueta de nivell ja mos haurem mort, Asun. No, no hi ha problema. No, carinyo, no, mare, si estic en una acadèmia molt coneguda d'aquí a Amposta, no puc dir noms encara. És veritat. Però, bueno, si aconseguixen que pronuncies algo bé en anglès, ja pues, s'hi dà un logro. Va estar una nativa i tot. Tinc professora nativa i tot. Ara què faré? Doncs pues me'l tocarà deixar-lo, també. No, jo la veritat que... Que va, passo. És que obris allò si te tornes loco i ara un oral per aquí i ara dic, saps què? Que no tinc ganes. Mare, pues només si me no donen els diners que m'he gastat, saps? Que m'he gastat 130 pavos. 130 pavos, sí. Però bueno, està bé per a tot un any, no? Home, sí. No, car no és, està però bé. Però a mi me costa una miqueta més car cada mes. Claro. Si vas a comptar. Però bueno, jo estic molt contenta perquè estic en una mestra nativa i la veritat és que jo m'ho passo, mare de meua. Mira, a any nou ja fem un viatge a Londres. Ah, vale, per això t'has apuntat. Segurament que ha sigut per això. No, bueno, i han acabat. Mare, calla, que estic en un grup de WhatsApp
Jo no sé la vida com li dóna patànec. Així està, que no se desperta. I són de tots de Catalunya, i no sé, però és que no cal anar fins d'ell ni a Gran Hermano, però ja ho contaré, ja. Ai, mare, has trobat lío o què? Ai, que m'agarra tots. Pues a lo millor... Allí hi ha un xic que no sé. Que te tira la canya. Que et fa tilintilín. Tolón. Et va... Clar, Sun, però ja l'has vist, la foto o algo o què? No, i què? Hauríem fet una quedada, ja. Ostres, estic veient una sèrie a Amazon, Prime, sí, que es diu Cites Barcelona. Sí. Que una parla de dos... Ah, no, sí que és veritat, que és un capítol. De dos cites de Tinder. Sí. La primera cita de Tinder, que està guapa, eh? Està curiosa. Això del Tinder té la Marina. Bueno, el Tinder, ojalà tinguéssim Tinder a la nostra època. Però perquè jo que dic, ojalà molt la cosa. Gent anés com a la sèrie esta, en lo plan que van anar esta, bueno, la majoria. Bueno, pues la veurem a Amazon esta, no? Prime Video. Sí, tio, Amazon. Vale. Cites Barcelona. Perfecte. Jo us recomano la de Medina, el ladrón, el estafador de famosos. I el engaño. El meu és de risa, eh? El meu és de risa. Oh, el engaño, és italiana, brutal. Que espera, que Asun estava dient... Hola, Asun, estàs... El seu crush, el seu... Parlo de la llosa. No, que vos enganyava. No us enganyava. He fet una Anita la Fantàstica. He fet una Anita la Fantàstica. Una Ana Obregón. Ha fet una Ana Obregón. Molt bé, doncs mira, hem de començar a tancar ja la paradeta, perquè Anna ha de marxar a la botiga. Que la botiga on la tens, tu? Jo compro oro. Tu compres ara? De casa meua. Ah, sí? No ho sabia. A l'Avinguda Catalunya 56. A l'Avinguda Catalunya 56? Sí. Ahí... I que vagin en cuidado que hi ha puestos que van a meitat de preu que l'altre. Ah. Has vist? Però com se compra oro? Com les pel·lícules americanes que te ve... Tu una cadena d'or, jo te miro de si és de 18, de 14, normalment és de 18. Però això que vius, amb una lupa o amb què? En una pedra que tinc, no, que té es diu un líquid, una piedra... Ostres, no me'n recordo com s'hi guarda. És una pedra que és una mescla de materials que hi ha. Sí. I llavors ratlles allí, fiques un àcid que si és or de 18 pues fa com a purpurina i brilla. I després en aquest or on va? Com? Quan tu compres or, què fas amb aquest or? Ho fusiones i fas l'anell de... Lo fon. Lo fon tot. Sí. I li ven a Sant Germana, que té un banc d'or a Itàlia. Ah. I llavors aquest or lo fan en lingots i entre ells los venen als joiers o a la gent que vol invertir. Perquè l'or és el material més car de tots, no? Ara està caríssim. Vale, vale. Ara està per damunt dels 40 euros lo gram. Ostres, més que la droga, això, eh? Fuà. Si sí, lo vols, quan me poso a parlar de grans i hòsties, que la gent me mira i... No, que parlo d'or, parlo d'or. Clar, és or. I lo vols quan te venen i te diuen... Hi han 3 grams i 2 micres. I jo penso, i tu com saps que hi han 2 micres? I les micres, que és menys que gram, clar. Són les basculetes aquelles que s'agarren. Clar. Les basculetes aquestes que antes faig hor. Clar, les basculetes dels camellos. Que a la bàscula de la cuina me pesa 3 grams. Sí. I allò antes realment, per exemple, fa 2.600, però com les bàscules de les cuines arredonixen a partir del 2.600, ja són 3. Tu has hagut de donar moltes males notícies a gent que anava entusiasmada pensant que era or el que tenien i els he dit això. No, mai una dona que pensava que li agafava alguna cosa. En una cadena que al meu ex un home li va vendre. Sí. I vaig en ella... Perdó. Vaig a ella i me fa, diu, more... Diu, si fos d'or, diu, me l'aniríem les dues de vacances. I no era or, era xatarra. Molta gent es pensa, mira, m'han regalat i no és or. Una dona de Sant Jaume que havia pagat a plaços un cordó d'or i no era or. Jo tenia coses... Ha sonat que està parlant Anna. I per poc li agafava algo. Pensava que li agafava algo, pobreta meua. Molt bé, que esteu molt lluny i no sé si... No sé però anècdotes un munt d'aquí. Bon, ja mos contaràs, però hem de marxar ja. Asun, moltes gràcies. Despeja't, cafè. Vinga, doncs, una abraçada. Adéu. Adéu. Anna, amb una N. I amb una N i la N detrás. Moltes gràcies. I fins la setmana que ve.